Hola, muy buenas. Yo soy Esteban de La Mordida Literaria. Bueno, y vamos al lío. Os voy a leer un trocito, un fragmento. El caserío solo distaba unos cientos de varas, aunque situado fuera de la vista, al otro lado de la ensenada inmediata. Y lo que más me animaba es que se hallaba en dirección opuesta por la que se había venido el ciego y por la que era de suponer se habría marchado. En pocos minutos hicimos el camino, aunque nos paramos algunas veces y abrazados nos poníamos a escuchar, pero no se oía ningún ruido desacostumbrado, nada más que el ligero susurro de la playa y el graznar de los cuervos en el cercano bosque. Ya estaban las luces encendidas cuando llegamos al poblado, y nunca se me olvidará cómo se me levantó el ánimo al ver el amarillo resplandor de las puertas y ventanas. Pero eso, como después se vio, era toda la ayuda que de allí podríamos esperar, porque, aunque parezca que deberían avergonzarse de ello, nadie estaba dispuesto a regresar con nosotros al almirante Bimbo. Cuanto más por menudo les referíamos nuestras desgracias, más se sentían atraídos hombres, mujeres y chicos por el cobijo de sus casas. El nombre del capitán Flint, aunque era desconocido para mí, era bastante familiar para muchos de los que allí estaban, y en todos ponía espanto. Algunos habían ido a labrar las tierras al otro lado del almirante Bimbo, recordaban, además, que habían visto gente forastera en el camino, y tomándolos por contrabandistas, habían huido de ellos. Y uno, al menos, había visto un lugre pequeño fondeado en lo que llamamos el agujero de Kit. Pero el caso, quienquiera que hubiese sido compañero del capitán, bastaba para infundirles invencible miedo, y el resultado de todo era que ninguno quería ayudarnos a defender nuestra posada. Dicen que la cobardía es contagiosa, pero la discusión es, en cambio, envalentonadora. Y así, después de que cada uno hubiera dicho su opinión, mi madre le largó un discurso. Declaró que no estaba dispuesta a perder el dinero que pertenecía a su hijo, huérfano de padre. Si ninguno de vosotros se atreve, dijo, Jim y yo nos atrevemos. Allá nos volvemos por donde hemos venido, y muchas gracias a vosotros, hombrones con alma de gallina. Abriremos ese cofre, aunque nos cueste la vida. Es un capítulo llamado La Mata Negra de La Isla del Tesoro, de Stevenson. Espero que te haya gustado. A classe, el Liam seguia anant en boca de tothom, no tant per la mida del seu nas, sinó per anar massa a la seva. Feia el papallona d'una colla a l'altra sense integrar-se en cap. Va passar pels Set Ciències, amb qui hauria jurat que encaixava a la perfecció, i un parell de dies després va deixar-se veure amb el fatxenda del Toni i els seus sequassos. També va tenir converses amb els apàtics, que increïblement van mostrar un xic d'interès per ell. Al final, però, el Liam no es decidia per ningú, preferia acampar al seu aire, i això les colles no ho entenien. No sé com aniran les coses en altres centres, però aquí els grupets d'amics són sagrats. Vull dir que si t'afegeixes a una colla no la pots trair mai. És inadmissible compartir confidències amb uns companys i després canviar de bàndol com si res. El Liam, a més, era impredictible. Un dia saludava a tothom i l'endemà no mirava ningú a la cara i s'estava sol com un mussol en un racó del pati, amb l'iPod endollat al cervell i llegint un llibre de butxaca amb les tapes doblegades. La veritat és que tenia uns rampells que ens deixaven bocabadats. Com aquell dia que ens va tocar compartir el pati amb els nens d'una escola germanada amb el nostre centre, nens que devien tenir 6 o 7 anys, i es va posar a jugar amb ells a l'aranya peluda. «Què fa jugant amb els mocosos?», va dir el Toni als pinxos de la seva colla. «Aquest tio no li xuta al cap», va respondre l'Oliver retocant-se el tupè. El Liam corria de banda del pati agafat de la mà amb un parell de criatures. Reia com un boig cada vegada que atrapava un altre dels menuts i la cadena de l'aranya creixia. Que no s'adonava que estava fent el ridícul? O és que veritablement li faltava un bull? Aleshores vaig recordar els dies en què desitjàvem que arribés l'hora del pati per jugar. Feia molt de temps que ja no jugàvem a res. Ara només sèiem a xerrar, buscàvem una víctima a qui posar a parir i patíem perquè no es notés que els texans ens feien el cul massa gros. Almenys jo hi patia, sobretot quan la mare em feia l'entrepà de fuet o de sobrassada. Quina ràbia fer-se gran. Per un instant em van venir ganes de sortir corrent i unir-me a la cadena de l'aranya peluda. Hi havia algú més que pensés el mateix? Vaig donar un cop d'ull als companys que es miraven el Liam per si detectava alguna reacció. Ningú no va moure un dit. I jo, com ells, vaig seguir mirant l'espectacle en un silenci amarg. Per tot plegat, en un parell de setmanes, el Liam ja s'havia guanyat el títol del raret de classe.
Ningú no l'assetjava ni l'insultava, però no acabava d'encaixar enlloc. Era com un 0 a l'esquerra. A mi, però, em seguia despertant la curiositat i esperava el moment de trobar-me'l al replà de casa on ningú de classe no ens pogués guipar.